Doncs començaré amb una petita anècdota personal. Jo quan era jove una cosa que vaig fer va ser coordinar la revista Integral uns anys. I jo tenia la il·lusió que a base de divulgar informació sobre com està la situació ecològica del món, doncs la societat aniria prenent consciència que hem de canviar les nostres maneres de fer, aniria canviant i bé, totes les coses s'arreglarien poc a poc. I aleshores deixaríem enrere l'energia nuclear, optaríem més per les renovables, etc. Això era entre finals dels anys 80 i principis dels 90. I l'any 92 ho vaig deixar, entre altres coses, a part que a nivell personal volia un canvi, perquè sentia que tot aquest divulgar informació no arribava a calar dintre la societat. És a dir, que quanta més informació tenim, més s'aixequen les barreres d'amagar-ho sota la catifa, d'ignorar-ho, ens distraiem amb altres coses, etc. I de fet, en aquesta posició de coordinador integral, ens arribaven revistes d'ecologia d'arreu del món, Alemanya, Anglaterra, Estats Units, etc. I una cosa que constatava, i a vegades dolorosament, era que per cada victòria ecològica, un espai natural que s'havia protegit, un pantà que es deixava de construir, una espècie que entrava al catàleg de les espècies protegides, etc. Per cada victòria hi havia com 20 derrotes. Noves centrals nuclears per aquí, nous espais naturals per aquí, etc. I veia que aquesta dinàmica és com una gran escaladora que ho va arrencant tot i que nosaltres ja podem dir, però mireu que s'ha de protegir aquesta llei i tanmateix no canviar. I això em va fer abandonar aquest lloc d'activisme periodístic, que és una tasca molt important i hi ha gent que la segueix fent, i està molt bé que la facin, i tornar al món de la filosofia, que és d'on jo venia, i entre altres coses m'ha portat a la redacció d'aquest text. Suposo que és una experiència de molts de vosaltres al constatar que cada vegada tenim més informació sobre l'estat de la insostenibilitat del nostre món, cada vegada tenim més teories científiques, més informes, més una muntanya de papers que creix cada dia, que mostren d'una manera evident que podríem tenir un ment petit, que no podem seguir per aquest camí, que mostren que el creixement econòmic il·limitat és impossible en un planeta finit, com podríem entendre qualsevol, que mostren que la nostra societat és insostenible, que per exemple un país com el nostre consumeix els recursos equivalents a 3 terres, si tota la humanitat tingués el nostre nivell de vida aixecaríem 3 planetes. Això és evident, i això és evident que tard o d'hora havia de propiciar una crisi econòmica, perquè aquesta economia té una base insostenible. I tanmateix ens trobem en una situació en la qual els grans líders polítics segueixen apostant per seguir fent el que havien fet sempre, perquè en principi no troben un altre camí. Però hi va haver un moment clau al setembre-octubre del 2008, quan es declara aquesta crisi econòmica. Però hi ha un moment com que mostra com el sistema en el que hem cregut fins ara s'ha tornat obsolet i ell mateix ho reconeix. I és quan Alan Greenspan, que havia estat durant gairebé 30 anys president i director de la Reserva Federal dels Estats Units, l'organisme econòmic segurament més potent del món, aquest senyor, quan comença la crisi als Estats Units, el porten a declarar davant del Congrés, i un congressista de Califòrnia, Waxman, l'interroga, això està a YouTube i és bastant impressionant. I Greenspan, la persona que ha ideat l'economia neoliberal que té molt a veure amb els nostres problemes, confessa que se n'adonen que la seva visió del món econòmic no funciona, que no encaixa amb la realitat. I aleshores el congressista que l'està interrogant diu: vostè m'està dient que la seva visió del món és errònia. I Greenspan contesta: exacte. En aquest moment per mi hi ha el reconeixement explícit que el sistema no funciona, que s'ha quedat obsolet. Però 2 anys després seguim apostant per les mateixes imatges. Aleshores, és evident que moltes iniciatives assenyades cap a la sostenibilitat no han pogut tirar endavant perquè hi ha interessos creats, econòmics, etc. Però em sembla que al sota de tot això, i encara més important, hi ha el fet que hi ha tota una sèrie d'inèrcies culturals. Com l'inèrcia de pensar que el propòsit de la societat, de la cultura humana, és fer que creixi el producte interior brut pels fets específics. La mitjana a propòsit de la vida humana se suposava que era arribar al cel. Després vam creure que el cel l'havien de fer aquí a la Terra, però a base d'explotar la natura i crear un paradís artificial materialista. I ara ens adonem que això no funciona. També ens adonem que no funciona una mena de creença que el sistema ens inculca, el sistema de dir, la publicitat, els mitjans de comunicació de la mesura, que és que per ser feliç has de consumir cada vegada més. És l'experiència de tothom gairebé i és la conclusió de molts estudis de psicòlegs, sociòlegs,
dinàmica, la inèrcia de la nostra cultura segueix augmentant. Per tant, sembla evident a hores d'ara que ens toca adreçar aquesta dimensió cultural de la sostenibilitat. Un altre exemple seria el fet que, com va bé la cimera de Copenhague sobre el canvi climàtic, que jo sàpiga no es va tractar seriosament el fet que si seguim creient en el creixement econòmic il·limitat, poca cosa podem fer per aturar el canvi climàtic. O sigui, si la dinàmica de la nostra societat és aquesta, de produir i consumir cada vegada més, el canvi climàtic, per molt que podem matitzar, millorar una mica, seguirà. Aleshores sembla que ha arribat el moment, i és curiós com enguany l'informe de l'Estat del Món, del World Watch Institute, que em sembla que fa 25 anys que es publica, i que curiosament es subtitula Informe sobre el progrés cap a una societat sostenible, des de l'any 85, em sembla que és, sí, 85, es titula així, Informe sobre el progrés cap a una societat sostenible, i cada any veus que aquest progrés més aviat ha estat un retrocés, que sí que algunes coses hem avançat, que sí que hi ha transconsciència ecològica, reciclem, protegim espais naturals, però els indicadors de salut del planeta cada vegada estan pitjor. De fet, hi ha un informe que va sortir l'any passat, que també parla d'un llibre de 29 científics de 3 continents, que identifiquen que ja hem ultrapassat en 3 dimensions els límits de la gravetat del planeta. El canvi climàtic, la desaparició d'espècies, que segons aquests científics fa un ritme 1000 vegades més gran perquè seria sostenible. Perdó, 1000 vegades més gran del que teníem abans de l'època industrial i 100 vegades més gran perquè seria sostenible. La desaparició de biodiversitat. I el tercer àmbit en el qual diuen que hem ultrapassat els límits de seguretat és el cicle del nitrogen, autofixació, etc. Aleshores sembla que ha arribat el moment d'adreçar això i és curiós com enguany l'informe de l'Estat del Món toca precisament aquest tema, el canvi cultural, la transformació del consumisme a la sostenibilitat. I també aquesta tardor surten 2 llibres, un de la Wangari Maathai, la Premi Nobel de la Pau, l'única dona africana que ha rebut el Premi Nobel de la Pau, i també l'única ecologista, diria jo, que ha rebut un Nobel, que es titula Replenishing the Earth, alguna cosa així com revitalitzar la Terra, que parla sobre la necessitat de canviar els nostres valors i també explica com el moviment del Green Belt Movement, aquest moviment que ha plantat milions i milions d'arbres a l'Àfrica, va ser possible sobretot pels valors de la gent del planeta. I també el Manfred Max Neff, l'economista xilè, publica un llibre que finalment sembla que es dirà Compassionate Economics, economia compasiva, també sobre la necessitat d'introduir els valors a l'economia. És a dir, que sembla com si, sense saber l'on passat, ens hem posat d'acord que, entre des del CATS i aquestes altres persones, per dir a la societat hem de mirar la dimensió cultural i psicològica de la sostenibilitat. De manera que jo crec que no tindrem una societat sostenible fins que no transformem la nostra manera d'entendre la nostra relació amb el món, la nostra relació amb nosaltres mateixos, la nostra relació amb els altres. Que ens cal canviar la nostra identitat, adonar-nos que el propòsit de la vida personal no és el tenir més i més, que cal trobar maneres més sostenibles d'estar en el món. I finalment, estic parlant del que havia pensat, una cosa que també intento remarcar en aquest estudi és el fet que les coses que realment en aquest moment ens poden aportar més satisfacció personal són coses que també ens ajuden a allunyar-nos de la dinàmica per produir i consumir, la dinàmica del creixement econòmic. És a dir que a hores d'ara, per exemple, intentar treballar menys hores. Surts de l'economia de produir i consumir, tot el que és fomentar la creativitat personal, les relacions humanes, la teva educació, el compartir, etc. Tots els valors que proposa la part final del llibre són valors que d'una banda són antídots de les dinàmiques insostenibles que tenim fins ara, però a vegades són valors que, si els podem dur a terme, ens ajuden a tenir una vida